Tenim problemes! Què passa? En baix l'estampida ha arribat fins aquí. Què has dit? Com dius? Per què coi ha de ser aquí? Això no fa gens de gràcia. Calmeu-vos. Els rumors sempre són desmesurats. A més, encara que es tractés de l'autèntic, l'única manera de venir fins aquí era aconseguir el passatge. És l'única manera. Però recordeu la raó per la qual hem escollit aquest vapor. Sí. Ja ve. Us mataré, no deixaré ningú viu. La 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 lura, ja no sé dir. Policia de sang, comença l'hora de matar. Ha arribat l'hora. Està cantant. Quina lletra més espantosa.